Diu i conta una antiga llegenda irlandesa com vivia un pastor en una cabana perduda enmig dels camps. L'home era completament pobre. S'escarrassava des de primera hora del dematí fins ben entrada la nit a intentar treure uns pobres rendiments que li donava aquella terra erma, aquella terra que tant d'esforç li costava treballar. Cada nit, però, quan arribava a casa, aquell home encara era capaç de treure forces d'on podia per bullir una olla de menjar i així tenir l'aliment del bestiar l'endemà al dematí. L'home previsor, però, com era? Cada nit preveia el mateix. Cada nit pensava, taparé aquesta olla amb una llosa plana, una llosa que sigui ben gran, perquè ningú, ni res, mentre jo dormo, s'atreveixi a catar el menjar que tant m'ha costat de fer. Cada matí, però, bé, us podeu imaginar, cada matí, sí, com alguns de vosaltres penseu, talment així, cada matí es trobava la llosa per terra, la olla abocada i el menjar esparramat per terra. L'home estava cansat d'això, desesperat finalment. I una nit, va tenir una gran pensada. Esclar, es va dir, això no ho puc consentir ni permetre més. Així és que aquesta nit em quedaré aquí, darrere d'uns sacs, i veuré, endevinaré qui és que s'atreveix a catar del meu menjar. L'home aquella nit es va quedar certament darrere d'aquells sacs. Les hores s'anaven passant i ningú apareixia per aquella sala que continuava fosca com la mateixa nit. Els ossos se li començaven a entumir. La carn la notava freda de la fredor mateixa de la intempèrie i la glaçó de la sala. I absolutament res. Ningú no apareixia per allà. Finalment, però, a les 12 en punt, com qualsevol conte de prínceps i princeses, la porta es va començar a obrir. A poc, lentament, just l'espai necessari per deixar passar un gat. Un gat que caminava per la sala, com si fos l'amo de la casa, amb altivesa, amb seguretat. Un gat que, a més, tenia la despatxatesa de voltar per tot arreu, comprovar que no hi havia ningú i anar finalment fins a la olla. D'una sarpada, aquell gat que era gran tirava la llosa per terra, el menjar, i s'omplia ben bé la panxa. El pagès, quan ho va veure, malgrat tota l'entumidesa que sentia pel cos, va sortir de darrere aquells sacs i va intentar atrapar el gat, de qualsevol manera com fos. Però aquell animal era viu, era destre, era hàbil, se li escapava, s'entortolligava, pujava pels mobles, per la casa, per tot arreu, fins que finalment li va passar per sota les cames i va desaparèixer porta enllà, perdent-se en la negra nit. El pagès va quedar completament decepcionat. I ara, què faria? Com ho havia de fer? Un gat? Un gat havia de ser més hàbil que ell mateix. No, de cap manera. Va pensar, la següent nit faré el mateix, i així una i una altra, fins que el faci meu. Aquest gat l'he de fer meu. I l'endemà va fer el mateix i es va amagar darrere uns sacs. Però ai las, quina no va ser la seva sorpresa quan a la mitjanit, com la nit anterior, va veure com de cop la porta s'obria. Just l'espai necessari per deixar passar, aquesta vegada, uns quants gats. Quants, em direu? Quants? 25, 30, 35, 40, 50, 100 gats! 100 gats que amb un silenci absolut i complint amb un ritual perfectament estudiat, es van anar introduint a l'interior de la sala i cada un va anar ocupant el seu lloc. El silenci era absolut. No se sentia res. Al final de tot, quan cada un havia agafat el seu lloc i seia completament quiet, van tancar la comitiva. Un gat més gran que la resta, un gat vell, un gat savi entenimentat amb un ull borni i un altre gat esquifit negre, que tots us imagineu qui és i que bé coneixereu. El gat gran es va fer portar una butaca i va seure al mig de la gran rotllana. El gat esquifit es va quedar als seus peus, arraulit i com compungit. D'entre el públic
Es va sentir primer una veu femenina que deia «Bé, bé, estem tots d'acord, hem vingut aquí i hem vingut per jutjar un fet, però potser faríem bé de tenir en compte les circumstàncies». Un altre contestava «Circumstàncies? Quines circumstàncies? De quines circumstàncies estem parlant? Aquest gat ha robat i, per tant, ha de ser jutjat». Sí, tant, jutjat, sí, com no, però és de fora, no sap els costums de la comunitat, potser una oportunitat? Oportunitat, ai, si és que... I així, mica en mica i a poc, uns s'anaven discutint amb els altres i la gernació s'anava fent més i més forta i el soroll més i més gran i més alt i el pagès no entenia res i seguia darrere dels seus sacs contemplant tot el que estava passant. L'únic que semblava que escoltava era aquell gat gran, el més savi de tots, que movia les orelles i anava escoltant per aquí i per allà. I va ser ell mateix qui en un instant va alçar el seu bastó i picant a terra va dir «Silenci!». Tothom va callar. «Hem vingut aquí», va continuar, «per jutjar un fet. I el tribunal i tots en comunitat hem decidit. El veredicte és que aquest gat és innocent». Ningú va gosar dir res més. Mica en mica, tots es van anar aixecant i desapareixent per la mateixa porta i amb el mateix ritme i el mateix ritual amb el que havien entrat. El pagès, darrere els sacs, pensava, i a mi, què m'ha passat? Però la realitat és que al centre de la sala, il·luminat per un breu raig de llum de lluna, va quedar, al final, sol, compungit, arrepentit i disposat a fer el bé a la comunitat, un gat negre, d'ulls vius i morro afuat, que segurament tots vosaltres de sobres ja coneixeu. Gràcies. Gràcies a vosaltres.